com demanar un ajut i o beca per l'assistència a una acció formativa del Servei Públic d'Ocupació de Catalunya. Per trobar la nostra pàgina web, feu una cerca a Google de Servei Públic d'Ocupació de Catalunya, entreu a l'àrea de tràmits i feu clic Accedeix a tràmits. Un cop dins del tràmit per a les persones, aneu a l'apartat Demana ajuts i beques per assistir als cursos de formació per a l'ocupació del SOC. Feu clic al quadrat vermell Sol·licitar la beca o ajut. Per començar a fer el tràmit per internet, feu clic al quadrat vermell Ves-hi. Podeu accedir al formulari amb la vostra identificació digital. Com omplir el formulari? Poseu-hi les dades d'identificació. El DNI. L'adreça electrònica i la resta. Un cop omplert, feu clic al quadrat vermell següent. Posar les dades de la sol·licitud són obligatòries per a continuar. Número de referència i número d'acció formativa. Posar-hi les dades de la sol·licitud són obligatòries per continuar. Número de referència i número d'acció formativa. Ens heu de donar el consentiment per consultar dades. Un cop autoritzat, heu d'especificar el tipus d'ajut que esteu demanant. En aquest cas, heu d'escollir del desplegable ajut de transport públic en la descripció línia i també en acció. I escriure el títol de l'activitat. I en el desplegable tipus de formació, escolliu formació. Feu clic en el quadrat vermell següent. Responeu la pregunta de si heu rebut altres ajuts amb la mateixa finalitat i ompliu les vostres dades bancàries per fer-vos arribar l'ajut. Feu clic en el botó vermell següent. En aquest apartat heu d'ajuntar la vostra documentació. En cada casella corresponent. Un cop adjuntat tots els camps requerits, heu de fer clic al botó vermell. Següent. En l'apartat de declaracions heu d'autoritzar les notificacions i la declaració d'inscripció al Servei Públic d'Ocupació de Catalunya i altres declaracions. L'últim pas és la conformitat de la protecció de dades.